Doncs donem la benvinguda a un actor que jo tenia moltes ganes que vingués, que és Ricard Balada. Benvingut, Ricard. Moltíssimes gràcies, encantat de conèixer-vos i tenia moltes ganes de venir. Ah, que sí? Ai, que guai. Tenia moltes ganes. És un bon rotllo tot això. Ai, que És que bé. avui és Quin un dia, bon rotllo. Quin dia. Bueno, Ricard Balada, nascut a Barcelona, però de molt petit va mudar-se a Santa Maria de Martorelles, a un poblet del Vallès Oriental. Als 18 anys va començar els seus estudis professionals a la Nancy Tuñón Aquí a Barcelona. i va ser quan va començar Vale. I va ser... M'has M'han donat una ordre ara m'he de- descol·logat. Ha passat un àngel. Perdó. No passa No res. passa res. I va ser quan va començar a sorgir-li les primeres feines. Com van ser aquelles primeres feines, Ricard? Explica'ns una miqueta, tu. Doncs em vaig apuntar, el típic és apuntar-te a agències de publicitat i quan ets nen és més fàcil que et surtin càstings professionals, conforme vas sent gran et demanen material, currículum, tal, i vaig fer doncs, càsting per vendre el plac, vaig passar algun quasi a pulseres i a rodar curs, normalment de l'ESCAC, de l'EMAP, d'escoles de cinema, així va ser com vaig començar. Que guai. Fins que va arribar Salvación. Sí. I et va salvar. Sí, sí. Millor dit, impossible, no? Va ser molt guai, va ser l'òpera primera de Denis Castro Sí. i en principi em van agafar d'un secundari, però per canvis de guió, el que era el vampir, que era un personatge de 40, el van juntar amb el jove i vaig passar de secundària a coprota, que això no passa mai, Imagina't. Uau. i em va passar. Sí, sí. El destí de les persones. I va ser És molt així, guai. eh? Tot passa Sí. en el moment que té que passar. Sí, sí. Bueno, anem a veure. Com se sent ser de vampir? Perquè a mi m'encanta. Perquè, clar, ho estàs veient i passes por. Però ser el vampir... Mola molt, mola Hombre. molt. Em van fer pròtesis de les meves dents per ficar-me colmillos. Era un vampir amb poders i llavors feia així amb la mirada i aixecava... Uau. No, molt guai, molt guai. I lo de la sang, que a més era sang que era com mel, dolça, que era... Ai, bueno, estava bo i tot. Molt guai, molt guai, com Està bé. xuche. Sí, sí, sí. Escolta, amb el Brad Pitt quan va fer de vampir? Exacte. Claro, No, igual. però mola molt, perquè a més soc actor pel Senyor dels Anells i fer una cosa de fantasia, de màgia, de... Clar. Fue, oh, que guai. Super, que I bé. veure-ho al cine amb poder, dices... Escolta'm, has treballat en 8 llargmetratges, 15 obres de teatre, 6 sèries de televisió Madre i un de Dios. videoclip. Ho he comptat tot, eh? Com Ja us t'ho dic, dic, com m'ho he us dic apuntat, jo. però ho he comptat tot. Uau. Que fort, sí. Mai ho havia contat tant, no? O Pues mira el que has fet, imagina't. En el videoclip també utilitzes les mateixes tècniques d'interpretació que en el cinema i a la televisió, amb un videoclip? En aquest cas sí, perquè era amb la Denise Castro, amb la mateixa directora que hem repetit en una altra pel·li que va molt punky, que vam fer a Romania, i en aquest cas no hi ha guió, però sí que hi havia una història. Estava basada en The Lost Boys, que és una pel·li dels 80, llavors, doncs, no parlàvem, però sí que representàvem la història de que en aquest cas no sóc el vampir, soy la víctima del vampir. Al que revés, et vas canviar. Sí, y fue gracias Denise, así varía un Clar, poquito. bueno. I en aquest cas pues, em porten a un club de motos que ho vam rodar a l'Hospitalet amb un club de motos molt d'aquests dels famosos. Bueno, No ah, pateixis, Club de és motos, igual. amb amb sí, un- Hospitalet. i allà hi va ser... És que no. Sí, era com rodar una pel·li perquè érem dir de cine i buscant una història, no era... Clar. Sinó que passaven moltes coses, de que com em O drogàvem... sigui, una amb- interpretació totalment com si Sí, fos sí, no, un... i dura també perquè era com el que em drogaven, a la simila Uau. que m'atacaven tots, els moteros eren moteros de veritat. Ah, poca broma. Hi havia un pelo que se'n tiraven tots a sobre i era, hola, clar, Que clar, bo. que intenten amb compte, però a veure. Escolta, què et quedes? Amb tele, amb cine o amb teatre? Fa. Malo, eh? Esa pregunta és molt dolenta. Sempre pregunten i... Ja, és molt dolenta, perquè és com dir papa o mamà, no? Exacte, el mateix. Llavors són coses totalment diferents. Una cosa que sí que vull reivindicar és que del teatre és molt difícil viure. He fet molt teatre, 5 micros, he fet teatre aquí. L'únic lloc on he cobrat bé va ser a Madrid, que vaig estar, no perquè sigui Madrid, aquí sí estarà un teatre gran, vaig estar al Centro Dramático Nacional, que és l'equivalent al TNC. Aquí, com hi ha subvenció i tal, doncs és l'únic lloc on m'han pagat assajos, on m'han pagat Clar. mínimament decent i donar-te d'alta, perquè també a vegades no et donen d'alta d'actor, sinó Clar. d'altres coses, d'auxiliar de o d'animador clar. cultural. Per què et costa tant aquí el Sí, teatre? és, És curiós, eh? pues no sé, jo crec que pel tema de les subvencions, que passa una mica com al cinema, que no estan ben repartides, o sigui, jo crec que la subvenció hauria d'anar a aixecar projectes i gent que Ah. està començant i no
gent instaurada, com que... Bueno, és que no vull dir noms, però que, No, que grans Libertad. coses tinguin subvenció em sembla ridícul, quan ja tenen un nom, estan utilitzant noms, tenen l'estructura, és... Clar. Ja no hi ha una Ja que volen sols, ajudar els Ajudem a altres, aixecar Els altres. la gent que està començant o projectes petits. És molt interessant aquesta reflexió perquè realment nosaltres sempre que entrevistem a persones que es dediquen a les arts escèniques, a la cultura, generalment sempre donem una visió bastant optimista perquè és el que queda, no? O sigui, realment s'ha de lluitar i s'ha d'acabar construint aquest projecte d'una manera amb moltes ganes i molta força, però el que hi ha després per poder sobreviure darrerament està costant molt en molts sectors i aquest és un que està patint moltíssim, no? I que tu que fas tantíssimes coses, comptava l'Helena, no? Els números de tele, teatre, cinema, bla, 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 és interessant saber que de vegades has de currar molt perquè no ets multimilionari, això per començar, o perquè t'agrada, també és cert, però que realment hi ha gent que sí que pot tenir més recursos i més possibilitats, però que a més tenen altres ingressos, com són les subvencions o com són altres coses. Llavors, està molt bé, però si tots tinguéssim una mica repartit, el pastís estigués més ben repartit, seria molt millor per tot el sector, realment. O sigui, no per ser egoista, sinó per ser real, perquè s'està patint molt, darrerament. Escolta, Ricard, Dràcula de Denis Castro és com si fos la segona part, no? No, Denis va fer una pel·li pel mig i aquesta és la seva tercera pel·li. Perquè no està estrenada encara. Sí, es va estrenar. Va estar a poquets cinemes, però va estar 4 mesos a Movistar Plus. La va comprar una distribuïdora que la va vendre Dark TV, que és un canal de Movistar Plus, i després va estar 2 mesos amatent la Dark TV i després 2 mesos al catàleg de Movistar. Vas fer de vampir, també? No! No, me cachis! No, però és que va ser genial, la primera pel·li. Va ser també la Clàudia, era el mateix equip, la Denise i jo ens vam fer molt amics, i és una fan de los vampiros. I hi havia un sorteig d'Airbnb que era dormir al castillo de Drácula en el ataúd. Hola! Sí, se apuntó y no le tocó. No lo superó bien y dijo, ¿qué te parece si vamos a hacer una peli así punky con la locura? Y fue, me apunto. ¿Quién crees que s'apuntaria? I vam fer un equipillo, vam anar 4 persones. Denis també porta tota la vida aquí, té 40 anys, crec, porta molts anys a la indústria i va córrer molt a l'escac i té molts contactes i a base de favor la pel·li es va anar muntant. Perquè va ser rodar 4 persones, però després tot el que es necessita de pospo, que és compositor, muntador, colorista, talonatge, les sales... I quan fas d'actor d'una pel·lícula de por, no tens por? Vam tenir por. Clar, és que et dic una cosa. Jo estic així amb un coixí quan veig les pel·lícules de por. Però perquè això va ser punky, que eres al bosc de nit i estem real al bosc de nit a Transilvània, amb neu fins als genolls, això és real. Clar, a Salvación, que era aquí, que hi havia entre Hospital de Martorell i 7, sempre hi ha 40 persones i tal, quan sou 4. Amb el bosc, jo aquí era. A més, és que estan zombats. La gent ens va dir, en els últims anys no sol fer tant de fred i no hivernen tant els ossos i els llops. Pot ser que us trobeu, no aneu al bosc per la nit. Vam anar el primer dia sense saber-ho. Directes. I ens ho van dir el dia següent i és que tenemos que acabar la peli. I feia fred, de menys 10 graus, que una a les nits la càmera es va com entelar i vam tindre que parar perquè no se puede gravar. Però bueno, una frase que em van dir un cop que és el dolor és momentáneo però la peli és para siempre. Que bo, això ho fan també en els embarassos. Jo aquell dia estava... En els embarassos també ho diuen. És com deien, no sé què de 9 meses i un parto para toda tu vida. Pues, més o menys, però al revés. Sí, genial. Exacte. Escolta, parlem ara de Oh My God, que jo no la coneixia i a mi Em xifla! Em xifla! M'encanta. És brutal. És que sempre dic em xifla, i amb la Raquel sempre dic, és que em xifla. Aviam, per mi ha sigut un gran descobriment. Molt. Soc un afortunat per estar. Com va començar la sèrie? Doncs mira, va començar, és el primer, que és que, clar, com és BTV i no ha tingut la projecció que crec que hauria de tenir, no perquè estigui, sinó pel tipus de... És el primer projecte televisiu que es fa en tota Espanya d'educació sexual. I estava inspirat en una sèrie que alguns van tatxar molt forta, noruega o sueca, que es veien les parts reals i l'educació sexual. Llavors van obrir un concurs, BTV volia fer alguna cosa sobre educació sexual. I va ser per concurs, van agafar la proposta de Camil Zonca. I va començar com un projecte que era un programa d'educació sexual amb una psicòloga sexual parlant i hi havia esquetxos o escenes i a partir d'aquí doncs
es desenvolupaven els Amb temes. exemples i Sí. tot això, sí. Què passa? Que un cop a YouTube ho van posar per separat, els joves només veien les escenes. Llavors, Anaven al gra. a la segona temporada van intercalar-ho. Eren escenes més llargues i ho intercalaven, però el YouTube està per separat. I hi havia com una diferència molt heavy. I a la tercera és quan ha canviat tot el rotllo. Hi ha hagut una aposta més forta per BTV, molta més ficció, molta més no professionalització, però sí com cuidar molt més tot el... Més sèrie que... Tot sèrie. Era sèrie, capítols de 20 minuts, i a més, un canvi molt xulo de guions, que és que s'ha creat un comitè de joves expertes, que són joves entre 17 i 20, 20 i alguna cosa, i ens toquen, abans que els guions ens arribin els actors, doncs debaten, Sí, a més parlen de preocupacions, de tal. Hi ha experiències reals. Tu fas de guaperes, eh? Jo soy el xulito. Xulito, Estic deconstruint la meva masculinitat. Que tens a tots, eh? Ja tetes a tonta, totes així. No, és molt guai. Que ja t'he vist. I mola perquè... No, a me cosina, per exemple, està estudiant treball social a Girona, a la uni, i li van posar Oh My God. O al meu institut del poble, alguns profes els hi posen Oh My God i dius... Que guai. És que és un gran I jo he après descobriment, hi ha un llibre i tot, però que aprens tu de conèixer, de respecte, d'ètica, de... No sé. No, i que hi ha moltes, a lo millor coses que gent jove dubta o pensa o té que... I no ho tenen resolt, clar. I ho veus al reflexe, dius, és que això els hi preocupa realment. I ho veus... Mira, jo ho comparo una mica amb la sèrie Merlí. Vale. Saps? Uah, gran comparació, per això. Sí, però bueno, és igual. És com veus els estudiants com estudien, que ojalà hi haguessin Merlins per tot arreu, perquè la gent jove estaria més interessada en els estudis, però aquest és com, no és en els estudis, però és fora, però són les preocupacions que tenen, el noi que t'agrada, el que si m'he anat al llit amb aquest o amb aquest, i què? I si m'agrada aquest, què faig, no? Total. Homofòbies, masclismes... És molt real. Joder, hi ha, a l'incloure els mòbils, tot, hi ha molta cosa de transmèdia, també hi ha continguts fora, però s'utilitza molt... Bueno, molt Tinder, molt Grindr, moltes coses que estan al dia a dia dels joves. Jo, per exemple, ja interpreto un personatge una miqueta més gran. Pensava que anaves a dir, jo estic en el Tinder. No, que la sèrie interpreta... M'estàs deixant descol·logada. Que podria ser, que no passa res. En algun moment de la vida... En un moment donat, no? Ara no. Pues, mira, ja m'he anat, És un personatge... No, però això, que tema... No, que hi ha molt tema d'aquest tecnològic. Tecnològic, que les generacions més joves han nascut ja amb això. Jo em sento que he tingut com que aprendre a ficar-me, però la gent de 15-16... Ja, la seva manera de relacionar-se ha sigut més WhatsApp. Cert. Jo tenia Messenger. Ja, els convidos. Totalment. Realment, l'Home i Goig, tu comparaves Tom Merlí, no deixen de ser sèries de televisió pública, no? Al cap i a la fi són productes que necessitem també entendre per entendre'ns a nosaltres mateixos. I que fan bé per la societat. És que és molt necessari. Perquè tu deus ara que ets un afortunat, que t'agrada molt, que és molt interessant. Què significa per tu poder estar en una sèrie, en un projecte audiovisual, un projecte audiovisual d'aquest sentit, a nivell personal, ja no professional, no? Ja no com a cosa de currículum, sinó per tu poder aprendre d'aquestes coses. A veure, total, perquè a nivell de currículum, o sigui, és de la cosa més guai que ha fet BTV d'aposta, de ficció, per mi com a actor, a mi m'ha canviat, o sigui, jo m'he replantejat la meva sexualitat a nivell no d'orientació, però bueno, m'he arribat a fer preguntes a nivell d'orientació, però sobretot en el respecte, és que la primera referència que tenim és el porno, i això tots, o sigui, i fa tant de mal. Jo, gràcies a la sèrie, m'he replantejat com amb les meves primeres experiències sexuals, sense voler, busques, doncs, fer cridar o busques postures, i si la primera referència que tens és el porno, quant de mal, perquè no t'estàs... És més, buscar algo com una figura estilitzada que preocupar-te perquè l'altra persona li estigui agradant, connectar amb l'altra persona, que hi hagi amor, que al final és per... Que els dos gaudeixin, exacte. No? Que no sigui només una part. I el Home i Goig, gaudiu vosaltres de la sèrie? O són rodatges intensos? Sí, són intensos, però és un equip tirant a petitet, és una família, o sigui, ja ha anat creixent conforme cada temporada i ens dona un espai molt guai, es respecta molt als actors, fem lectura de guió, ens deixen opinar. Un cop, ara ja no, però la primera i segona temporada teníem una ONG que s'encarregava com dels guions, saps? El que passa que ha anat evolucionant la cosa i s'ha anat fent gran i al final no, perquè al final perdíem una mica això de carrer, que és per lo que es fa Oh My God, rodem a festes reals, és superfeminista, i llavors
doncs te dona una llibertat de que pots canviar coses. O sigui, tu com a actor, quan et deixen canviar un guió? guió, O sigui, totalment. molt poc. I aquí no, aquí realment hi ha coses d'actrius o d'actors a dir, mira, jo crec que això no seria així, o això no em Que surt. bo. I dius, hòstia, i creix, perquè se Clar, l'està escoltant, es es crea construeix, aquest espai de tots. Hi ha hagut algun enamorament? És que jo soc molt romàntica. És que jo soc molt saps? romàntica, Jo sempre Pues penso... mira, pues no, la veritat. No, me cachis. També és que roda molt ràpid i... Clar, molt... no dona temps. Clar, bueno, és que com és un equip molt petit, tot lo tècnic som 15-20 Clar. els mateixos. Alguns ja venen emparellat i els actors Clar. joves, som només 3 actors o 4 a la primera temporada i moltes vegades són com trames separadetes excepte Clar. alguna festa puntual. Oh. Ja estàs treballant. No ha sorgit? No sé per Me què. cachis, sorgirà en algun lloc. Que bé. Escolta, i ara quins projectes tens entre mans? Bueno, estic esperant resposta de 2 cosetes audiovisuals. Sí. Que, a Aquí, veure, fora, o no pots dir gaire? bueno, no puc dir. Però, Digues fins on puguis, tu. bueno, una és una cosa internacional. Que Ui, que bien. vaig quedar finalista. És un paper petitet, però és molt guai, perquè ja vaig quedar Que finalista. mono, com ho viu, m'encanta. És que m'encanta, M'encanta de com ho vius. veritat. Oh, És és molt que- guai. Estem enamorats de tu, Ricard, de literal. veritat. És que és com un moment molt guai, del rotllo. Esta professió Clar, em va així i ara sí, és com... clar, totalment. Porto, des que vaig tornar a l'estiu con el quasi, Claro. Claro. Pues sense control dona sort, ja t'ho dic. Ja. Però és que hi ha 2 maneres de viure això. Exacte. El quasi, però amb aquesta alegria i la frustració Sí. de dir, ai, no, és que qué mal, és que qué desgraciado, és que No, no, o esperar no en pots fer casa això. que la llamada de... Claro. Perquè tu deies abans, perquè ho volia dir però s'ha canviat de tema, de rotllo com es viu... Jo porto des dels 12 anys intentant viure d'això i com a actor sobrevist des de fa 1 any i mig, 2, i fa 3 setmanes vaig demanar el paro, o sigui, quan vaig acabar, oh my god, però de poder pagar pis, visc a Madrid, però aquí tinc la casa, però entrades i poder viure d'això, clar. fa 1 any i mig, 2, i Que fuerte. vull dir, que aquesta realitat també s'ha de saber. Sí, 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 I t'has totalment. d'estar invertint Està clar que constantment, sí. les formacions són molt cares, és veritat que hi ha molts directors de càsting que tu has de pagar cursos perquè et vegin, perquè hi ha tal saturació, tal... Clar, I has d'invertir molt a mi em va marcar una frase d'un curs d'un coach americà que és has d'invertir molt en tu i en la teva carrera per a que el dia de mañana doncs, inverteixin les borrades que... I està en això perquè t'agrada, perquè si ho fas per diners o per fer-te famós, eso és un entre un milió. Ja. Però t'ho trobes, Bueno, Ja, hem tingut ja. actors que ens ho han dit, a mi que no em donguin premis, a mi que em donguin feina. Feina, projectes, perquè és Claro. eso. O sigui, és el que volem. I aquí, a més, hi ha molt bons actors i actrius, Sí, Molt. ara, jo estic a Madrid, ara porto 2 mesos aquí molt, però allà parlo el mateix català que aquí, perquè tots els que... Ah, imagina't. Està tothom allà, clar. Jo que ara l'abril farà 2 anys, però al principi no hi havia tants, però hubo una massa perquè Clar. està molt tocat ara mateix que venim tots, o sigui, jo estic fent aquí BTV, vaig estar finalista per una pel·li catalana, però Bueno, allà- allà on et criden. o donde haya trabajo, pues vas con la maleta i Claro. estem aquí a un tir de pedra. I jo sé molts catalans que continuen marxant cap a Madrid, o sigui, això encara va Sí. per coses que dèiem no, abans també, de coses que estan passant. Bueno, depèn. Anar obrint una altra porta i vas... Sí, pues, exacte, Sí. i que al Total. cap i a la fi sempre hi ha hagut treball a Barcelona i a Madrid, i Sí. ara doncs, depèn de l'època, depèn de les produccions Total, i tal. idiomes, que ara amb les plataformes, jo estic ara amb l'anglès Clar. a tope, que tengo acentaco espanyol, però hosti, és el perfil que tinc d'espanyol latino. Ja. I estic fent càstings molt guais perquè no és com fa 10 o 15 anys. Ara Claro. truquen a repres d'aquí o directe de càsting d'aquí, et graves amb el mòbil i... I ja estàs allà. Però tens un físic molt Gene Kelly. Ah, sí? Tu saps qui és Gene Kelly? No. No. Fatal, Se parece a ti, imagínate com és. Busca. Em diuen perdona, el va Dave ser Franco. un actor impressionant, Ai, sí, eh? bueno. El germà del James Franco, el És Dave Franco, veritat. ja en dic També. molt. Aquest és massa Sí. actual i jo no me'n Sí, recordo. Però el Gene Kelly va ser un artistazo de Hollywood. Ai, pues sisplau, que m'ajudi a obrir Només la et dic porta. això. I sense control dona sort, o sigui, ja... Que ho sí, tens que sí. Tot, ho Ho tens té tot. tot. Ho té tot. Escolta, Ricard, nosaltres aquí ens descontrolem, Vale? vale? A I veure, llavors sempre normalment demanem que el convidat nomini algú. Vale. Vale? Algú que tinguis a prop, que diguis, escolta, doncs mira, vaig a nominar amb aquest. però nominar I per donar-li un premi?
No, En quin nominat sentit? per entrevistar-lo. perquè vingui aquí, Home, vale. Hombre, per favor, el premi ja el té venint aquí. Ah, fantàstic, oi, tu, divino. Home, Claro per que sí. favor, és un luxe. vale, el tinc i crec que us agradarà. Sí? Vinga, va. Vinga, Vale, lanza. vale, pues nomino T'atreveixes a el dir-lo? Pablo Capuz, que no sé si sabeu qui és, Hombre! el rei de Merlís, que és molt Sí. amic meu. Per Vam favor. començar Pablo, junts. por Vaig estar dinant amb ell fa 2 dies i mira, i m'ha vingut. M'encanta. Que guai. M'encanta. A més, fa un Conec jo, paper... madre Pues- mía. És molt guai. Pues A més, fa un toma. paper molt xulo a Vamos, sí, Merlí, que eh? sí que vindrà, o sea, jo crec que... Vale, pues després ens passes, ens Apuntem. posem Vale, us Sí, poso en sí, sí, contacte, sí. eh? Que bé. Que il·lusió! Que Ai, també que ho has tapat amb bastant a Merlí, Sí, o sigui, el seu por personatge Dios. ha Jo donat li joc, vaig eh? escriure per dir-li, Pablo, se m'ha El fa oblidat molt bé, eh? que eres Pablo. O sigui, ell i jo vam començar una companyia de teatre fent de Munchkin, a Mago de Oz, fent gira per Espanya Que bo. o sigui, i va ser que guai, Pablo, perquè el coneixo molt i se m'ha oblidat. Així que guai. xapo, És eh? que No, és no, una no. Joder, vaya molt currazo bé. que has fet, tio. Una gran sí. sèrie, Sí, Merlí? sí, Una sí. gran Sí, sí, sèrie, sí, Total. Cert. Bueno, Bueno, doncs ha sigut un plaer, Ricard. Que ràpid ha avui passat, està Ha passat eh? molt ràpid, ha sigut una estona que mira que feia dies que dèiem, vinga, ta. Jo estic encantada que hagis vingut. de estem veritat, Jo també, que m'ho he ens passat has genial. de conegut, veritat. estem exacte els Buah. tres. I jo espero que la pròxima vegada que vinguis ens diguis aquesta setmana no puc perquè estic rodant. Ojalà. Segur que sí. Sisplau, Però sí. tornaràs. Sí, sí, T'ho dic, clar. I ens Sí, sí, parlaràs dels Home, teus amb el que no he passat tiro ràpid que ha passat. els projectes. Jo ho tinc claríssim. Quan vulgueu, serà un plaer. ai, Pues sí. moltíssimes gràcies A i molta vosaltres. sort. Merci. Gràcies, Gràcies, Ricard. gràcies, adéu.